més profund que el mar, una sacsejada sobre el destí serà. Verà un cop més. 5 del present fent camí al destí cregut com el mateix infern. I un cop més encomodant el poder dels mateixos déus. Mai més com l'espasa seràs. Marxen a peu dirigint-se on els espera el destí. A la guai de la batalla, per veure com acaba tot. Esteu tots a punt pel gran final. Estar platinat. L'estranya aventura ha començat aquí, però el temps els comença a exaurir. Han vingut a desafiar els més valents. No podrà aturar ningú, són les croades. Ha arribat l'hora de passar pàgina. Amb els meus propis punys, tot s'acaba aquí. Recordant la seva sang.